¿De qué van las drogas? ¿Qué tengo que hacer para que mis hijos me escuchen? ¿O cómo abordar el tema de las adicciones? Esas son algunas de las incertidumbres a las que se enfrentan diariamente las familias de hoy en día. El papel de los padres es clave para la prevención de las conductas de riesgo en nuestros jóvenes, pero no exclusivo. Los propios protagonistas, los jóvenes, la propia comunidad, incluso instituciones como la Diputación de Valencia, se convierten en mediadores muy activos. Así nace el Programa Provincial de Actividades Preventivas destinado a padres y madres, a población infantil, adolescente y juvenil y agentes comunitarios, como son los mediadores sociales en prevención de consumo de drogas y a los profesionales relacionados directa o indirectamente con el campo de las drogodependencias. Per a mi és una satisfacció el saber que l'any pròxim d'aquests pressupostos podrem comptar en programes com este, que a més el resultat és molt positiu. Ja portem molts anys fent este programa, aplega molts municipis. En esta ocasió seran més de 126 municipis que han tingut les activitats, vora 300 activitats que s'han pogut fer, dirigides igual pels més menuts, igual per les famílies, igual pels professionals. El més important per a nosaltres, que no pot ser d'altra manera, són les persones de tots els municipis de la província de València. Buscando un consenso en torno a las drogas, se han programado para los próximos meses toda una serie de actividades de sensibilización, de formación o lúdico-preventivas que permitan abordar los principales cambios en la educación de los adolescentes. Son auténticos laboratorios de puesta en común de experiencias. Sempre hem optat per fer una setmana completa variada d'activitats dirigida al públic diana, evidentment, que són els xiquets en l'edat més perillosa en la que puguen entrar en aquest tipus de problemàtiques, i sempre hem comptat en el més avançat des del punt de vista pedagògic, educatiu i de serveis socials. I al costat hem tingut sempre la Diputació, que ens ha facilitat mitjos, tallers i tots els seus equips per a que tot això any darrere any vagi complint-se. Como muestra esta actividad clown, el adolescente entra en contacto con sus emociones más genuinas, aprendiendo a utilizar el humor como estrategia de adaptación a las situaciones más complicadas para su entorno. S'han organitzat una sèrie d'activitats, de tallers en el centre social i avui este teatre en el qual els xiquets participen com a actors per a divertir-se, per a passar-se-ho bé, per a desinhibir-se. Han sigut activitats de pares i fills, de pintar, de donar les xarles sobre la drogodependència i demés, totes de la Diputació, vull dir que les han sol·licitat i ens han concedit. I entonces la veritat és que estem molt contents de que la Diputació aposte per la joventut. Nada como pasar un buen rato y aprender a reírse de uno mismo para fomentar la autoestima y el equilibrio interior de estos futuros adultos. Es lo que ofrece este programa provincial de actividades preventivas.